L'Arxiu Comarcal de la Selva celebra 40 anys de la seva creació amb la presentació d'un nou mural. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Gràcies i moltes felicitats. Aquest darrer dissabte, l'Arxiu Comarcal de la Selva ha celebrat l'acte de commemoració dels 40 anys de la seva creació amb la inauguració d'un nou mural creat per l'ocasió. L'acte ha comptat amb la presència de la directora de Patrimoni, Sònia Hernández, el president del Consell Comarcal de la Selva, Martí Pujals, i l'alcaldessa de Santa Coloma de Farners, Carme Salamanya, qui ha destacat l'orgull de que Santa Coloma compti amb un espai com és l'arxiu. Sens dubte, tenia l'Arxiu Comarcal a Santa Coloma com a capital de comarca, doncs és un luxe. Més et diré, tenim un solar al costat que ja està mig reservat, sense estar reservat d'allò, però per l'ampliació el dia de demà que puguin preveure o es puguin necessitar pel Consell com va l'ampliació de l'Arxiu Històric Comarcal. Per la seva banda, el president del Consell Comarcal de la Selva, Martí Pujals, ha aprofitat l'ocasió per explicar als presents a l'acte el funcionament del Servei Prest. Nosaltres hem vingut sobretot a presentar el Servei Prest, el Servei de Preservació Electrònica Segura i Transparència, que és un servei que, juntament amb l'Arxiu Comarcal, prestem a tots els ajuntaments de la comarca. Avui s'ha posat molt en valor la memòria històrica, la preservació de documents, però clar, compteu que l'arxivística avui, un cop desapareguda de l'administració dels papers, també té tota una complexitat tècnica de codificació, de conservació dels elements digitals, que requereix un gran esforç de les administracions, i nosaltres, als ajuntaments petits, els hi prestem aquest servei en col·laboració amb l'Arxiu Comarcal perquè facin tota aquesta tasca que als ajuntaments és molt difícil que tinguin especialistes. Per la commemoració dels 40 anys de l'Arxiu Comarcal, s'ha realitzat una pintura mural en una paret del lateral de l'edifici. Prèviament, es va organitzar una convocatòria i l'artista guanyador va ser el pintor d'origen gallec Edgar Goàs, a qui se'l coneix amb el nom artístic de Güedo. Durant l'acte, els assistents han anat fins a la part posterior de l'arxiu, on l'artista ha comentat alguns detalls sobre el mural. La idea surge investigando un poco sobre la historia de la zona, investigando un poco sobre el propio edificio, viendo cómo es la arquitectura del edificio, ¿no? Luego, claro, el momento que se muestra en el libro es como un momento súper importante para la historia de este pueblo, y creo que por eso lo puse también en el centro de la composición. Estos trabajos de estas dimensiones siempre son un proceso arduo y lento, pero muy agradecido. También es una pared complicada, es una pared muy porosa. Se hizo en la época de invierno, ¿no? que eso también viene acompañado de lluvias, cuadró la Navidad por el medio, que eso también te genera un break en medio del proceso, pero bueno, al final con paciencia y buena letra siempre se cumple. L'acte també ha comptat amb una conferència a càrrec de Xavier Solà i una intervenció de l'expresident de la Generalitat, Quim Torra, usuari habitual dels arxius, que ha posat en valor l'activitat que desenvolupen. La celebració ha finalitzat amb una actuació a càrrec de músics de l'Escola Municipal de Música i amb una copa de cava per a tots els assistents. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.